Igualtat. És l'objectiu de buscar una mateixa quantitat de riquesa, de felicitat, de respecte i d'igual tracte en la justícia per a totes les persones. Tot el que fem, ho compartim. Els castells i les activitats socials. Ho fem amb la gent de casa i amb els nouvinguts. Generació rere generació. Tots i totes. És també una de les nostres raons de ser. Acollint, som més oberts. Convivint, som més intel·ligents. Units, som millors.